heu preguntat mai com és la vida dels dobladors de pel·lícules? No, poca broma, És un tema molt seriós i no se'n parla. Perquè, esclar, dic jo, aquests homes han de tenir família, també. Bueno, aquests homes i aquestes dones han de tenir família, també. I tenir fills. I els fills, quan són petits, què? Els porten al cine, no? També. I clar, vulguis que no, algun dia veuran una pel·lícula on surt la veu del seu pare. I clar, aquests nens han de tenir un curtcircuit segur. Vaja, home, jo diria que sí, perquè això segur que fa una mena d'associació. Aviam, tu posa el doblador d'en Bruce Willis, que és una veu que tenim molt interioritzada. Porta el seu nen petit de 2 o 3 anys al cinema, no? I està veient allà un home que parla com el seu pare i que dispara tot el que es mou. Clar, aquest nen no dormirà en un any mínim i espera que el seu pare el renyi. Es caga. Aquest nen es caga i té un trauma de per vida. Us diré més encara. Posa tu ara que la teva mare dobla la Sharon Stone o l'Angelina Jolie. I posa que un dia tu, així molt hipotèticament, no? T'estàs estimant molt a tu mateix. I clar, quan estàs allà en la feina, no? Et poses a buscar imatges associatives, allò de... I vaja, que l'Angelina Jolie sempre és un recurs, no fotem. I tu estàs allà. No, diguéssim, no us explicaré tampoc com va. I estàs allà amb l'Angelina Jolie i de l'Angelina Jolie passes a la veu de ta mare i de mare a la imatge de ta mare. Vaja, que t'han desgraciat la vida. Pilles complejo de Edipo, d'Electro, de lo que sigui. Des d'aquí demano, sisplau, un 30 minuts, ja, pels fills damnificats dels dobladors de pel·lícules. Que què tal? Què? Que què tal, dic? Que què tal? Mira com vinc, amb la música a tope, perquè això és insuportable a la ciutat. Vull dir, el soroll, només se sent soroll per tot arreu. Jo pensava que la ciutat a l'estiu s'està tranquil, que la gent marxa de la ciutat, però aquest any deu ser allò que se'n diu crisi, que ha fet que tothom es quedi aquí, i fins i tot els obrers. Vull dir, només que hi ha obres a tots els carrers de Barcelona. Passis per on passis, el senyor Hereu ha aixecat una vorera, ha fet un forat per passar uns tubos, de tot. I a més, no s'hi posen pastar, no. A les 8 del matí ja estan allà, tot. Bueno, qualsevol dorm, miri, a la nit. Aquí no es pot dormir a la ciutat. I aquesta calor. Aquesta calor enganxosa que fot aquí a la ciutat. Aquesta cosa humida, altrament dit xafogó. Xafogó, sí. Insuportable, aquesta calor. Lleig, molt lleig. Vas al metro, la gent suant. Et vas tocant... Calla. No m'està agradant gens la ciutat. I bueno, ja no et dic de si vas al centre. Si vas al centre, l'únic que veus són guiris. Vull dir, no cal anar de vacances, és com si estiguessis a un país estranger. Vull dir, vas allà i no entens a ningú. Però els guiris molesten? Que si molesten. Foto! Sí, és veritat. I només falta allò, aquells que els veus amb el barret mexicà. Tan típic de Catalunya. Molt. L'únic que saben dir és posa'm una altra birra, sisplau. Home. Només els agrada la cervesa. Però has conegut uns guiris molt catalanoparlants, no trobo? Home, és l'únic que saben dir en català, ja saps. Català correcte. Aquí sempre ens hem expressat en català correcte. Això és veritat, això és veritat. Bueno, ja ho veus. Sí que a la ciutat no estàs bé tampoc, no? Com pots estar bé, tu, aquí? Si això no hi ha tranquil·litat, no es respira pau. Jo que volia disfrutar de l'estiu, a la ciutat, amb poca gent, anar a llegir, a una ombra... Sí, no. No, és impossible de soroll. Impossible. Mira, saps què? Anirem a la platja. Un dia d'aquests anem a la platja, aviam si... Tinc un apartament a Comarruga i passarem uns dies a la platja. Aviam si ens... Saps? Ens toca una mica l'aire. Va, et donaré aquesta oportunitat. Vinga, me'n vaig a fer un vol per aquesta ciutat tan meravellosa. Apa. Adéu.